Doncs bé, moltes gràcies. Continuem amb les compareixences. En tot cas, també agrair a la gerent de Productors Audiovisuals Federats, Carlota Guerrero, i al president, Ferran Cera, d'acord? I ja us han dit que teniu 10 minuts, després els grups us tindran aquí mitja hora amb preguntes. No. Escolta, quan vulgueu, doncs endavant. Gràcies. Moltes gràcies, president, moltes gràcies a diputats, diputada. Moltes gràcies al Pablo i l'Edgar, que m'hauria agradat poder escoltar. Vull començar dient que per mi és un honor comparèixer avui en aquesta comissió en nom de PROA, la Federació de Productores Audiovisuals, que, com sabeu, agrupa més de 220 empreses de tots els àmbits de la producció audiovisual, des de l'animació fins al videojoc, passant per la ficció, el documental i l'entreteniment. En total, de fet, representem 260 socis a través de les 7 associacions que conformen aquesta federació. Les nostres productores són responsables d'algunes de les obres en participació catalana amb més projecció internacional i en taquilla en els darrers anys. De fet, sense anar més lluny, les 3 pel·lícules que ha seleccionat l'Acadèmia de Cine Espanyol com a possibles candidates als Oscars de pel·lícula internacional són pel·lícules produïdes per empreses que formen part de la federació. Festivals com Sundance, Berlín, Cannes, Venècia, Sant Sebastià, Annecy, ITFA són aparador de les obres que produïm. I totes aquestes obres formen part del patrimoni cultural català, un patrimoni viu que la Filmoteca de Catalunya té el mandat de conservar i transmetre a les generacions futures. Una mica podríem dir que la nostra feina també dona sentit a la feina de la Filmoteca. Per això estem molt contents de valorar avui aquesta llei que reforça el mandat de conservació i transmissió del patrimoni i que obre una nova etapa per a la institució. D'entre les funcions que la nova llei atribueix a la Filmoteca, celebrem especialment les que tenen a veure amb la difusió nacional i internacional del cinema català, així com la promoció de la cultura cinematogràfica també entre el conjunt de la ciutadania. El programa Filmoxarxa, per exemple, n'és un excel·lent exemple, que demostra com la institució fa arribar el cinema català a tots els racons del país. Desitgem que aquesta difusió s'estengui també a escala internacional a través d'acords amb altres filmoteques i diverses iniciatives que l'Institut impulsa i pugui impulsar. Valorem també molt positivament l'autonomia de gestió que la Filmoteca adquirirà, que li permetrà créixer en recursos i coneixement especialitzat per la conservació, digitalització i catalogació del patrimoni fílmic. Aquest arxiu és un recurs essencial per a les productores que construeixen relats des del present a partir de la memòria visual del país. Això es fa especialment evident en la producció de documentals cinematogràfics i televisius, però també en altres formats, que es poden veure en diferents pantalles. Aquests nous projectes són també una eina de difusió del nostre patrimoni. Les nostres productores, de fet, són agents clau en la transmissió i divulgació de la riquesa cinematogràfica del país. Estem convençudes que l'autonomia de gestió de la Filmoteca i la previsió de participació dels representants del sector en el seu Consell de Direcció són una oportunitat per facilitar l'accés de les productores audiovisuals a les col·leccions de l'arxiu, tant pel que fa a les condicions d'ús com molt especialment als costos, que sovint dificulten que el material d'arxiu estigui tan present com ens agradaria en els nostres projectes. I en aquest punt us avancem que treballarem perquè es donin les condicions que permetin fer més accessible l'ús de les col·leccions fílmiques per nous productes audiovisuals. Us acompanyarem, us volem acompanyar en la petició d'una millora del pressupost que permeti també avançar en la digitalització i catalogació del material, per tal que les productores del nostre país puguin tenir-ne un coneixement ràpid i directe i facilitar la incorporació d'aquest material també en els seus projectes sempre que sigui necessari, sense que això suposi una càrrega econòmica impossible d'assumir, tant pel que fa als temps de gestió com pels costos de les llicències. Així doncs, compareixem aquí amb la voluntat de compartir experiències, coneixement i propostes que enriqueixin la política pública en matèria de cultura cinematogràfica. Valorem molt positivament l'espai que s'obre perquè la Filmoteca tingui una interlocució directa i estable amb el conjunt del sector audiovisual. Precisament fa uns mesos, Prodocs,
que és una de les associacions que formen part de PROA, va organitzar una jornada de treball sobre l'ús dels arxius fílmics en la producció audiovisual. Hi van participar representants d'arxius públics i privats, experts legals, documentalistes, televisions, productores. Considerem que les conclusions d'aquella trobada en matèria de legislació, catalogació i accés als arxius poden ser també de gran valor per l'Institut de la Filmoteca i pel conjunt del sector. És en aquest context que volem fer una crida clara. Cal comptar amb PROA com a interlocutora estable en la construcció de la política audiovisual del país. Nosaltres representem el teixit de la producció independent, aquell que arrisca, aposta pel talent i fa possible que les idees esdevinguin les obres que formaran part del patrimoni cinematogràfic de Catalunya. La nostra mirada, arrelada i plural, és imprescindible per garantir que les polítiques públiques responguin a les necessitats reals del sector. Mitjançant l'aprovació d'aquesta llei, s'assoleix també una de les mesures previstes en l'objectiu del Departament de Cultura d'enfortir la cultura digital i audiovisual en un món globalitzat. La consolidació de l'Institut de la Filmoteca com a entitat amb veu pròpia en l'ecosistema audiovisual del país posa damunt la taula la necessària coordinació dels diversos agents que participem en la definició i execució de les polítiques que han de contribuir a l'impuls de la cultura digital i audiovisual de Catalunya. Les funcions que la llei atribueix a l'Institut de la Filmoteca ens conviden a pensar en l'entitat no només com un espai de conservació, sinó també com un agent actiu en la construcció del relat audiovisual del país. Un relat que ha de ser plural, innovador i construït a partir de diverses veus. És en aquest espai on PROA ha de ser present, aportant la nostra experiència, coneixement i capacitat de representació. Així doncs, ens posem a la vostra disposició perquè compteu amb la mirada de la producció independent en el desplegament d'aquesta llei. Una mirada que aposta pel talent, per la diversitat i per la construcció col·lectiva d'un ecosistema audiovisual fort, sostenible i arrelat al país. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Doncs fem el mateix que abans, fem el torn per si hi ha alguna qüestió, alguna pregunta o alguna reflexió i després a continuació contesteu. Endavant, Jordi. No, per part nostra, per part de Junts, agrair-vos la presència aquí i també ens venia molt bé saber l'input precisament del sector privat sobre aquest tema. És a dir, perquè de vegades es gesten lleis o s'articulen propostes des del sector públic que massa sovint han estat desconnectades de la realitat. I per tant, en el nostre cas, per això vam demanar la vostra compareixença per tenir aquest input directe. Per tant, moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Esquerra Republicana, endavant. Sí, gràcies. Sumar-me a l'agraïment per la compareixença i també aquesta reflexió que feia la senyora Guerrero de la necessitat de que PROA sigui un interlocutor. De fet, són interlocutors en altres àmbits, quan parlem de la Corpo o quan parlem d'altres qüestions. Crec que és important, com deia ara el diputat Bertran, tenir en compte el sector, els que s'hi juguen les garrofes cada dia d'alguna manera i, per tant, també era important la seva valoració. Des del punt de vista més concret, no sé si hi ha alguna esmena o alguna qüestió a l'articulat de la llei, si se l'han pogut mirar amb detall, més enllà de la reflexió i de la importància de la Filmoteca, que jo crec que tots compartim, però si hi ha alguna cosa de la lletra petita que a vegades amb tota la bona intenció es posa i després quan s'ha d'aplicar si hi ha alguna cosa concreta que hagin pogut detectar, si no han tingut aquest nivell de detall i, en tot cas, si no és avui, doncs també com a grup parlamentari estem oberts a qualsevol modificació que vulguin plantejar en el període d'esmenes a la seva disposició. Gràcies. Endavant, Partit Popular. Sí, doncs també agrair, com no podria ser d'una altra manera, als compareixents per les seves explicacions i també per aquesta valoració tan positiva per aquest Institut de la Filmoteca, aquest avantprojecte de llei, i en la línia que comentava la companya d'Esquerra Republicana, conèixer si hi ha algun element que puguem introduir en aquest avantprojecte que creguin que es pot aportar o bé modificar per tal de millorar-ho i que els pugui afavorir com a productors audiovisuals que són. Moltes gràcies. Gràcies. El grup de Vox. Sí, moltes gràcies. Simplement agrair la seva compareixença, la seva explicació, prenem nota i, evidentment, això se suma a totes les compareixences que ja es van produir a la legislatura anterior, on va
malauradament que ha quedat troncada aquest debat perquè per decaure la legislatura, ara reprenem això novament i agraïm les seves explicacions i les seves posicions. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Jo em sumo a les consultes que s'han fet i a l'agraïment sobretot, i endavant. Moltes gràcies per les vostres paraules. La veritat és que no hem fet la lectura profunda de la llei en el seu nivell tècnic, però sí que si hi hagués alguna cosa que ens inquietés us la faríem arribar. En tot cas, com us dèiem, valorem especialment de manera molt positiva que es preveu que el Consell de Direcció de la Filmoteca hi participi el sector audiovisual. Volem ser-hi, aprofito per dir-ho. Creiem que tenim molt a aportar i pensem que aquest diàleg només pot servir per construir. En aquest sentit, reiterar la nostra disposició a sumar. Doncs moltíssimes gràcies.